Això és un fenomen únic, l'hem de gaudir, però l'hem de gaudir amb seguretat. Per veure l'eclipsi hi ha algunes coses que s'han de tenir presents. La primera l'hem comentat, la ubicació. Hem de triar la ubicació perquè el sol anirà molt baix. Però ja et dic que serà molt complicat a la ciutat, al centre de Barcelona, molt difícil de veure aquest eclipsi perquè hi haurà l'skyline de Collserola que ho taparà. Segona, no oblidem les ulleres homologades, i si en podem portar més d'una millor perquè les podrem compartir amb gent que potser no ha estat informada i els hi salvarem la vista. Tercera cosa relacionada amb això, molt atents a les nenes i els nens, que utilitzin bé aquestes ulleres. Quarta recomanació, hem de gaudir d'això. Hem de gaudir, és l'espectacle amb majúscules que la natura ens regala amb el cel. És tan emocionant que no oblidarem mai un eclipsi total de sol si no hi ha núvols. No s'haurà vist mai un parcial tan bonic com aquest, perquè l'últim que es va veure tan bonic com aquest de parcial aquí a Barcelona va ser el 1905, per tant, no crec que quedi ningú viu d'aquella època. El sol quedarà tapat amb més d'un 99%, tot i això no serà total. Aquest llibre es diu L'eclipsi del segle, és una guia en català per poder gaudir d'aquest esdeveniment únic, espectacular, que tenim el dia 12 d'agost, que és un eclipsi total sol a Catalunya, no en teníem un des de l'any 1905, no en tornarem a tenir un altre fins a l'any 2180.